Esteve, que puc parlar amb tu? Tanta amabilitat m'estranya. Esteve, que no vinc de mal rotllo. Només és que tinc un problema i t'ho vull explicar. Com tu sempre escoltes els problemes dels altres, doncs... Sí, més o menys. Bé, va, no sé. Tracten com a tothom, no? No siguis ranci, tampoc. Seiem. Tu diràs? Bé, el meu problema és... Vols parlar sota secret de confessió? No cal. Sí, precisament el meu problema és amb l'església en si. Ah, sí? Sí. Oh. Sí, és que... Entro aquí i... no m'hi trobo. No em sento com si fos a casa. Ja. Això és perquè no hi vens gaire sovint. Sí, però això no vol dir que no sigui casa teva. Mira, frena, perquè si no em sento bé aquí és perquè no hi crec en aquesta pel·lícula. Per un moment he pensat que parlaves seriosament i, com sempre, t'estàs enfotent de mi. Joan... És que t'estic parlant seriosament. Jo em vaig batejar aquí, vaig fer la comunió aquí, i els meus pares em feien venir cada diumenge. I encara no hi ha ningú que m'hagi preguntat si volia participar en aquesta història. Bé, si no vens és com si no en formessis part. Per això mateix. No vinc, no en formo part. I és per això que em vull donar de baixa del tema. I em vull esborrar. Si tu no vas al gimnàs t'esborres, no? Doncs jo em vull esborrar de l'església. Ah, vols apostatar? Sí, exacte, això mateix. M'encanta que facis aquesta cara, perquè serà la mateixa que faran els meus pares quan els hi doni la bona nova. Els teus pares no en saben res. No, m'estimo més tenir els papers a la mà. Crec que els hi farà més il·lusió. Saps que els hi donaràs un disgust molt gran? No. Veritat. Mare meva.